I el Consorci d'Aigües de Tarragona també ha commemorat el Dia Internacional de les Dones, centrant-se en les dones d'aigua. Per això han fet una taula rodona amb tres dones en les que durant la seva vida l'aigua ha estat l'element central. L'acte ha comptat amb Susana Castells, arrossera del Delta, Joana Costa, remendadora i Premi Creu Sant Jordi 2023, i també amb Sabina Martínez, campiona del món màster en aigües obertes. Un reconeixement que s'ha celebrat al quilòmetre zero del Consorci a l'estació de bombament de Campredó. Per què estem aquí? Per què estem al quilòmetre zero a Campredó? I el motiu és molt clar, no? I contextualitzant el dia del 8 de març, estem al quilòmetre zero perquè avui també és un moment en què les organitzacions com la nostra també és un punt de partida per a reivindicar en un dia com avui la igualtat real en drets i en oportunitats pels homes i per les dones, per reivindicar el paper de la dona treballadora a la nostra societat. Espera que passéssim un bon dia de compartir les nostres experiències, la nostra lluita i, sobretot, en el cas de l'estrès, l'ús que nosaltres ne fem de l'aigua i este bon ús que fem i que esperem continuar fent en un futur. Jo a casa meva, sobretot, les dones han tingut un paper molt important, perquè la meva àvia també ho portava tot. Els homes se cuidaven de la barca, de comprar el que havien de comprar, el cable, les balletes, la sàrcia, tot això. Però llavors els proveïdors ja es posaven en contacte amb les dones. El paper de la dona, per sort, cada cop en el món de l'esport, cada cop està més visibilitzat. Ha canviat molt en els últims anys, no? Tenim referents com la Mireia Belmonte a la natació, o ara l'equip femení del Barça, que també està fent molt bona feina.